Gabri, bona nit. A veure, podem parlar de pecat de joventut, el que ha passat a l'últim sospir, després d'haver fet segurament el més complicat? Bueno, no sé si dir-li així, el que sí que és veritat, com has dit, que ha sigut un partit difícil, ja a la prèvia ho sabíem, per l'equip que teníem davant, perquè és la primera jornada i perquè en aquestes jornades hi ha nervis i imprecisions del primer dia, no jugant a casa, i després de fer lo difícil, que era obrir aquest equip que defensa molt bé, d'haver fet lo difícil, jo crec que els últims minuts ens han servit per aprendre. Hi ha tres jugades molt claus o tres moments puntuals en què no els sabem gestionar bé, i això no vol dir que igual sí que hagués acabat, però crec que es podien haver gestionat millor i hem donat aquesta possibilitat de l'empat a l'últim minut de partit. Gabri, bona tarda, bona nit. Evidentment han passat moltes més coses al partit que la darrera jugada i potser no té massa sentit parlar-ne ara i fer-te aquesta pregunta, però des de la zona, des de la banqueta, evidentment els jugadors es queixaven d'una possible falta a Moja. Des de la vostra ubicació, com heu vist aquesta jugada? Era falta? S'havia de seguir el joc? Com s'ha vist la jugada? Falta ho era, però l'àrbit la pot pitar o no. És un joc en què l'àrbit es pot equivocar. Que era falta? És claríssima. L'acabo de veure jo ara al vídeo abans de pujar i és una falta que el 100% dels àrbits, quasi, el 99,9 la pitarien i a més la té davant, però no és una justificació després el resultat, o sigui l'empat, el gol de l'empat. Però tu m'has preguntat com l'hem vist des de la banqueta. Des de la banqueta l'hem vist falta, clara, i des del vídeo que acabem de veure també ho és, ens ha corroborat que sí que ho era falta. Aquí, míster Sergi Torca, en Cope. Míster, bona nit. Fent referència a la seva primera resposta, m'agradaria si em pogués detallar quan ha parlat que els últims minuts serveixen per aprendre i que hi ha hagut tres jugades claus que no els ha pogut gestionar. Me podria dir, potser, que en aquell moment ens hem agradat massa? Interpreto jo, potser equivocadament, però si ens hem agradat massa i no només a la practicitat. Ho interpreto amb què hem d'aprendre, és a dir, si me pot detallar la seva primera resposta, sisplau, gràcies. Hi ha tres moments puntuals en aquest mini partit que diguéssim que hi ha dintre del partit, en el que hi ha dues jugades, una falta que tenim que la tirem directament a córner, la donem fora de porta, la tirem directament a porta quan no ho havíem fet en cap moment del partit i la tirem directament, li donem aquesta possibilitat de jugar directes. La segona és una altra jugada que tenim, que la té Ramon a les mans i li tornem a donar directament al porter seu. I no són, vull dir, t'ho explico una mica el que jo he vist, el que jo he vist i el que crec que hem d'aprendre amb això. I la tercera, hi ha dos jugades més que són accions que tenim amb superioritat numèrica davant de porteria, molt clares de passe per donar-li, després veurem a veure si Cravioto la para o no, que no ho hem fet. Llavors jo crec que aquestes tres accions molt clares del partit dic que ens ajudaran a aprendre d'aquestes coses. Sí, Gabri, després del partit, just després, hem vist la imatge de l'afició, aplaudint també l'esforç dels jugadors i amb la comunió al final del partit. L'afició va acabar molt cremada la temporada passada, sembla difícil d'imaginar una imatge així l'última temporada. Entenc que si aquest cop ha servit per unir també afició i jugadors, se li pot treure d'alguna forma el punt positiu? No, lògicament que és positiu. A veure, jo crec que l'equip no se li pot dir que no ha fet tot l'esforç per guanyar. Els jugadors jo crec que han estat molt bé dintre de les imprecisions que he dit abans, que jo crec que avui s'han produït més que es produiran d'aquí endavant, per el primer dia, a casa, l'afició, una mica tot, alguns jugadors havien debutat avui a aquesta categoria. És normal tot això. Però l'equip ha estat en molts moments, li ha costat molt, perquè és un equip que feia les coses, i en altres moments que ha estat molt bé, també.
i això són les coses que hem també de valorar, i la gent ha estat bé al camp, l'afició ha estat bé, jo crec que ha estat en tot moment esperant que l'equip respongués i que pogués avançar-se al marcador. Bueno, jo crec que ha de servir també aquest punt, a part de per tot això que hem dit, no? Tant a favor positiu o negatiu, per de veritat enviar un missatge a la gent de dir no, volem fer les coses bé i estem aquí per fer-ho, no? Independentment de que ens hagués agradat sumar els 3 punts a tots, però jo estic satisfet de l'equip i de la resposta de la gent. Sí, deixa'm treure un nom propi per la seva absència, la de Pedro Inglés. No recordo que la prèvia ens diguessis que fos baixa per lesió. No sé si ens pots explicar una mica per què no ha estat a la convocatòria avui. Decisió tècnica. Alguna pregunta més? Sí. És una proposta que vols evolucionar o que tens clara al respecte? T'ho dic perquè és una posició que l'any passat, per exemple, no li vam veure al Llàcer molt sovint. Bueno, tota aquesta pretemporada, si heu vist alguns partits, hem jugat ja amb aquest dibuix, diguéssim, de tres centrals, que Llàcer no és central, i volem tenir un jugador allà versàtil que pugui jugar allà, però en moments de partit pugui ser un migcampista més. Crec que aquesta posició per ell es pot adaptar, a més un jugador ràpid, un jugador que ens pot donar allà molt, i hem decidit avui apostar per aquí. Després hem canviat també, a la segona part veiem que teníem massa superioritat darrere, hem passat a 4, i ficant aquest jugador a dintre, el que et deia, durant la primera part han estat els 3 centrals molt posicionats, la segona ja hem jugat amb 2 centrals i Llàcer fent aquesta funció que volem d'ell, que també sigui incorporar-se al mig camp. Després hem passat al 3-4-3 amb l'expulsió per tenir bandes obertes, per tenir extrems purs i arribades com ha sigut la del Lamine en el gol de segona línia. I ha sigut un partit en què hem intentat donar-li voltes o canviar coses per intentar que passessin unes altres coses, diguéssim, i una mica això ha sigut la idea. I el que em deies és això, un jugador que es pot adaptar a jugar així, amb 3, o més posicionat amb 3 centrals, o incorporar-se al mig camp. Crec que ho pot fer perfectament. De fet, ja aquesta pretemporada ho ha fet. Gabri, per treure també coses positives del partit d'avui aquí al camp d'esports, al llarg de les atencions als mitjans que s'han anat fent, hi havia un èmfasis en la voluntat de mimar i cuidar la pilota, sobretot a la primera meitat heu estat clars dominadors de la pilota. Entenc que és una de les coses positives. Potser falta que aquest domini de la pilota acabi podent transformar-se en oportunitats una miqueta més de gol. Sí, evidentment és el que volem, però tot això ens ho donarà moltes vegades a l'equip que tinguem davant. El dia de l'Andorra, per nombrar un partit aquí a casa, en el que crec que vam tenir davant un equip molt valent, que ens venia a apretar dalt, i amb aquesta, com has dit tu, idea que tenim nosaltres, això ens beneficia molt i ens dona per tenir moltes ocasions, jo crec. L'equip d'avui és tot el contrari, un equip que es quedava en bloc baix, tancava molts espais. Nosaltres ens agrada trobar jugadors per dintre perquè tenim molt bons jugadors en aquestes posicions i creiem molt en aquest joc interior, i avui aquests jugadors no han pogut participar tant de mig camp endavant perquè ells, amb això que vull dir que la nostra idea sempre intentarà ser la mateixa, i jo crec que en funció del que ens propongui l'equip contrari en traurem més ocasions o menys, i jo crec que una mica l'evolució és aquesta, d'intentar tenir moltes, evidentment. Sí, però parlava el company de la bona comunió amb el públic, però el desenllaç, no podem oblidar-ho, ha estat molt cruel. Perdona? Que el desenllaç ha estat molt cruel, el desenllaç del partit ha estat molt cruel, i he vist els jugadors que són joves totalment enfonsats. Tot és un aprenentatge, no? Però com estava la banqueta? Perquè clar, el desenllaç ha estat molt cruel del partit. Sí, a veure, aquest partit si l'empatem, però en comptes de ser al minut 95 és al 60, igual tindríem, com deies, seria un punt igual bastant just per lo que hem vist durant el partit. Tot i tenir el domini, jo crec que quasi bé tot
no tots, però molts minuts del partit, ells també han tingut les seves contres amb atacs ràpids, que han tingut un parell de jugades. Una a la primera, una a la segona molt clara, amb un remat al segon pal. I aquesta és la realitat, et dic, ha sigut molt cruel pel minut que ha sigut i que ara això ens deixa una sensació de derrota més que d'empat. Començar amb un empat, si hagués sigut d'una altra manera, haguéssim dit, bueno, primer punt, un equip que ens estem acabant tots de conèixer i el donaríem possiblement per bo. Però com ha sigut així, com has dit tu, molt cruel per com ha sigut, ens toca ara la funció a nosaltres d'aixecar l'equip i queden, no sé, 30 i pico jornades, o sigui que... Hosti, no ens podem enfonsar amb això, no? Cruel sí, segur, molt, i quan guanyes és el contrari, però evidentment que hem de seguir. Jo crec que l'equip, ja et dic, estic satisfet per com ha anat i continuar animant a la gent al pròxim partit a casa que vingui per veure la primera victòria. Ara sí ho tenim. L'última. Gabri, és significatiu el que hem vist avui o els equips estan encara en ple engranatge? T'ho dic la igualtat que hi ha, com és habitual en aquesta categoria, i a part un company significava el fet que en aquesta primera jornada no ha guanyat cap equip fora de casa. Pot ser significatiu del que ens podem trobar aquesta temporada en aquesta categoria? Està tot molt igualat, jo crec que amb els jugadors ho parlem moltes vegades d'això, que al final els petits detalls, aquests que hem parlat de coses, de control, de saber gestionar minuts, possiblement et donaran molts punts, o ens trauran, o ens donaran o ens trauran. Però està molt igualat, aquest any jo crec que, bueno, tots els anys, el grup 3, com es deia abans, de segona divisió B, ha sigut un grup molt igualat sempre, i aquest any evidentment que ho tornarà a ser, camps difícils, camps que apretaran molt. Avui és l'exemple més clar de que les diferències, no hi ha quasi bé diferències, sí.